Emitim des del ciel. Hem agafat la Vall d'Aro, pensant en el desconfinament intel·ligent, des de Llagostera fins a Sant Feliu de Guíxols. Castell d'Aro, Platja d'Aro Segaró, Santa Cristina d'Aro, Solius. Hem vist que hi ha urbanitzacions, moltes urbanitzacions. I la relació entre les persones, com a qualsevol urbanització, que hi ha cases que tenen jardins, que hi ha un carrer, hola, que poden parlar a distància de jardí a jardí, hem pogut veure el que són perfils relacionats amb la producció de béns i serveis essencials i convenients, dos grups, essencials i convenients, producció, venda, oci, turisme, apartaments turístics, hotels, càmpings. I amb tot això ho hem ficat en una coctelera, la coctelera del ciel, i bé, doncs ja us direm el que ha sortit. Hem cridat aquests del Geolisa que ens acompanyin i ja us explicarem. Emitim des del ciel. Pensem amb els desconfinaments intel·ligents.